Quan es veu necessari que tots els alumnes vagin junts a l'escola? Mira, la primera llei que es va fer va ser l'any 75 als Estats Units, que era la llei que es deia IDEA, on s'intentava que l'alumnat pogués anar a centres educatius ordinaris, correcte? Com? Amb el seu pla individualitzat i intentant avançar en aquesta línia. Anys 70. Pensa també que els països nòrdics van començar a crear les primeres unitats d'educació especial a dins d'escoles ordinàries. Era una idea, una imatge bonica, és dir, jo sóc un papa que tinc dos fills, un amb discapacitat i l'altre sense, però vaig a la mateixa escola, entro per la mateixa porta i una vegada dins, un va en una aula i l'altre va en una altra. I es troben al pati, a l'hora de dinar, era el que en dèiem les unitats d'educació especial. Això als països nòrdics. I a partir d'aquí vam començar aquí a Catalunya l'any 84, amb la primera llei d'integració, la LOCSE va avançar moltíssim també, i després faig un salt en aquests moments i tenim una LEC i tenim sobretot un decret de l'any 2017 on t'està dient que els alumnes han d'anar a l'escola ordinària. Tret que hi hagi una discapacitat molt greu o tret que les famílies ho decideixin. Bé, a partir d'aquí ja et dona una orientació de que l'escola d'educació especial, que ja existeix, s'ha d'anar transformant i reconvertint a poc cap a centre de recursos, cap a centre de referència, cap a l'escola ordinària. És un camí, és un procés. Què ha passat des de llavors? Bueno, faig un spoiler. El llibre que sortirà al febrer ho explico ben explicat. Què ha passat? Home, poques coses. És a dir, el 2017 ens estava dient que en 4 anys, per exemple, 2.400 alumnes que estaven en centres especials haurien passat a escoles ordinàries. Ostres, curiosament, ha estat al revés. L'escola especial s'ha incrementat en 1.000 alumnes més. Hi ha alguna cosa que no quadra. Havíem de fer desenes i desenes de centres de referència, ens diuen CEPSIRS, que són centres d'educació especial, proveïdors de recursos. No ha estat així. Ara ha sortit el decret, el que seria l'ordre, ara, fa 4 dies, i sembla ser que intentarem avançar perquè hi hagi un concurs on s'acceptin 28 centres de tot Catalunya. Nosaltres ho som de facto, com a concert des que hi ha la LEC, i anteriorment com a centres, diguem-ne, experimentals. Per tant, home, haguéssim pogut fer més, però les voluntats no hi han estat prou, diguem-ne. I la pandèmia no és la causa, ni molt menys. El 17 no hi havia pandèmia, que no.